avui, la cap del gabinet tècnic, no ha pogut estar per un problema d'última hora, a la qual cosa ahir a la nit, un parell de dies, un dia, m'he preparat un parell de reflexions, molt breus, i he aprofitat, donat que avui convocaven a moltíssimes persones que esteu aquí, el que faré serà contestar dues preguntes que he contestat de forma individual i avui aprofitaré per donar la resposta definitiva. Ja la tancaré, Miquel Torra està enregistrant el vídeo, a la qual cosa ja no me podré decir. I la primera pregunta és una pregunta que va sortir: com salió tot això? Com fuisteis capaces de muntar això? Quina coyuntura heu aprofitat? Aquesta serà la primera resposta que aprofitaré, faré una mina de túnel del temps i arribaré al dia d'avui. El gener és una dia de festa major, jo no ho considero així, que és una mena de començament, de recomençament. I la segona és: què heu aportat? Quina cosa esteu aportant i de quina manera podíem aprofitar d'altres administracions, podia trasplantar aquesta història? En totes les prevencions possibles m'arriesgaré a contestar. La primera és: com va sorgir i de quina manera es pot explicar en un camp que és l'administració pública, que no està molt obert a la innovació, poder aprofitar un tema que passi del beta i que acabi sent una realitat? En totes les prevencions comentaré. La primera és que cada organització és diferent i no poden fer una mena de còpia i pega. Aquí no val el còpia i pega, aquí t'has d'inventar la pròpia via i a vegades és després d'explorar, després d'equivocar-te, després de... podries trobar un element que s'acabi consolidant. Però la primera va ser que el 2005, que va ser quan van començar, n'hi havia una conjuntura econòmica bona, i és una cosa que s'ha de dir. Tothom diu: no, és que en l'època de crisi s'ha d'invertir més en formació. Tothom ho diu, però Josep l'ha dit, en l'època de crisi el que prima és el que prima, i a vegades la formació no és la primera. En aquella època era una època d'expansió, n'hi havia pressupostos amplis, expansius, i la formació va créixer moltíssim. El centre d'estudis va multiplicar per dos la seva activitat formativa i va arribar al doble de persones que hi arribaven. O sigui que ha estat un moviment general. I en aquest tema expansiu, doncs efectivament, que hi havia una possibilitat de fer alguna cosa diferent, que efectivament va ser també una visió en aquella època de les persones que emanaven al Departament de Justícia i sobretot al centre d'estudis, és voluntat per introduir un espai d'innovació, nous programes formatius. Va sortir al voltant de nous programes formatius. Si s'ha de fer alguna cosa, has d'apostar per alguna votació. Si no, no encarregues un tema que al final serà una feina afegida a les persones que la tenen i això no va enlloc. A partir d'aquí se'n va crear un espai d'innovació. I aquest espai d'innovació se li va donar una orientació específica, que és anem a completar la formació que fem habitualment i les professionals que s'hi dediquen a la formació sabem que hi ha fórmules diferents. I la gestió del coneixement havia estat una fórmula que no havia estat aprofitada ben bé, però que en aquella època tenia com una promesa, una expectativa, i després va arribar tot el tema del 2.0, del multicanal, i va aprofitar. La gestió del coneixement va canviar. Van començar posant un peu en la gestió del coneixement, en aquesta orientació de gestió del coneixement. I després una nova capa va ser efectivament les persones que van estar darrere. Jo poso aquí aprendre i treballar en xarxa amb moltes persones. Jo vull avui fer esment d'algunes, no totes, han estat moltes. La primera va ser en una sessió d'economia, a Sergio Vázquez, no sé si ha vingut, està per aquí, va donar una mena d'orientació. Les comunitats de pràctica podrien ser l'element més visible de tot el que estem dient en gestió del coneixement. I és la manera més fàcil d'atrapar el coneixement i de fer-lo explícit, es pot visualitzar millor. Apostem per aquí. Efectivament, després IADE i Carlos Merino, sobretot, el 2005, van tenir aquesta expertise per sofisticar el sistema. Van parlar de mètriques, van parlar de capes, van parlar de ROI, temes que nosaltres ni intuíamos, Carlos, d'això què és. Jo recién llegado a l'àmbit, jo me reconozco també un autodidacta, com tens tots, i ell nos descubrió puertas, mundos insondables
que hemos ido explorando cómo hemos podido, Carlos, pero evidentemente va a expartir la presión. Y después, efectivamente, la gente que nos acompañó. Más después, Dolors Reig, que avui está, la Dolors Reig, el caparazón, está en el online Educa Berlín, precisament explicant la part educativa del programa compartit. Ha tingut la diferència de avui no volen aquí al centre d'estudi, te'n vas a Berlín, i la pobra s'ha anat a Berlín i està allà explicant i compartint ara mateix. El Mario Pérez Montoro, també, que està per aquí, pues, va ser una de les primeres persones que va configurar una comunitat pràctica. I avui celebrem les quartes jornades de totes les comunitats, tret d'una, que és la del treballador social, que és la cinquena. Va ser la cinquena en la que van fer proves. Aquí no podemos equivocar, Mario. Pues, van fer proves i estuvimos a punto de que desapareciera la comunitat. Efectivament, todo se recuperó en aquelles proves. I, efectivament, després una capa de persones cinquenes. Jo vull recordar tota la part del gabinet tècnic i discussió i obligar al principi que va ser una mena de relació sense la qual no s'explica on han arribat. A partir d'aquí vam buscar de quina manera podíem posar en marxa una mena de plataforma que vinculés i van trobar o van recanviar o van fer la gran expansió. Avui a Vives, efectivament, després es va afegir en la seva responsabilitat de difusió. I evidentment que després parlaré a la Cloenda del que ha estat per a mi el més important, que és efectivament ser moderadors i entusiastes. A la Cloenda em referiré, i coordinadors d'àmbit que han passat molt desapercebut, però per a mi és una peça bàsica, que sembla que Wenger los llama padrinos en una traducció de l'anglès, però les persones que tenen una pota en el tema són fonamentals i han passat desapercebut, jo volia recordar. I a partir d'aquí, en aquest programa que ha estat sumar i persones que s'han afegit, hem mostrat que sí que hi havia una via possible per mantenir comunitat de pràctica i per recol·lectar aquest coneixement que estava a l'organització i que s'havia de reaprofitar. I aquesta és la segona pregunta que contestaré. Què ha portat el programa? I en aquesta època de social media, de màrqueting, de molt soroll, després de 4 anys, què podem dir? Què podem dir? Poques coses. No vull aquí dir en reinventar poques coses, però jo penso que tenen alguna mena de conclusions que poden aportar. La primera és que el que diem ja no ve avalat per la intuïció. Sí, tenim intuïció que podria ser, va més enllà d'una percepció. Ha estat una investigació avalada i pagada i subvencionada per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que ens ha portat la pira de feina. No sabeu si aquí tenien problemes per detectar el que era el retorn o el tema. Al treballar en SPS, treballar en explotació de dades, va ser tot un descobriment, i no sé, Jordi, si ens hem salido, Mario, Antonio, que estàs aquí, si ens hem salido con nota o no. Però sí que podem dir, després de tractament estadístic de més de 500 qüestionaris en una base de dades, en un programa específic, podem dir algunes coses. La primera és, i és òbvia, que és, si té mèrit, està viu. És a dir, haver estat 4 anys en el tema i mantenir el tema té mèrit. Està viu i mantenir una proposta en un camp que habitualment havia estat molt de provar i lo dejo, provo i lo dejo, provo i lo dejo. N'hi ha, en aquesta època, hi ha una segona generació de programa de gestió del coneixement, el programa Compartim és un, però la resta de programes que estan vius lo podeu trobar en aquest llibre que presenté, no tenim llibres per a tots, ho podeu descarregar en l'adreça, en una adreça que teniu a la carpeta, el llibre, el document electrònic, però n'hi ha una mena de generació de programes de gestió del coneixement que estan vius. I aquí està el Dani Jiménez, que estàs aquí, tu no ho sabies, però estàs aquí, la Francesca, la Fundació CEDEF, que avui no hi és, i 3 o 4 programes, la Caixa, també, Laura Rossig i Gerard Vélez, també, hem vist la Comissió d'Agricultura, també, Laura, no sé si està per aquí, també, i després experiències internacionals. En el capítol 3 trobaré una especialment importantíssima, que és el nostre mirar, on volem mirar-nos, que és el projecte IDEA, IDEA COP del Regne Unit. Més de 26.000 persones, més de 600 comunitats de pràctica. En l'àmbit públic, avui en dia és l'experiència més important. Doncs la primera és estar viu, com et deia.
I després, la segona, el que ja podien dir, a veure, coses que podien dir, que hem detectat i que podien dir ja amb una certa seguretat que podien fer. I són indicadors, i no m'estendré molt, d'escenari o variables més relacionades a la part estructural i variables més dinàmiques de la composició del col·lectiu. Avui podem dir, si alguna persona vol dir, a veure, què podríem fer per intentar posar en marxa metodologies d'aquest tipus que són bones per captar el coneixement i fer-lo circular, com deia Carlos, i que sigui un coneixement que sigui aprofitable i que arribi a la gent i donar-li vida. Avui diem que la gestió del coneixement parla de coneixement que no és estàtic, que no està allà en repositoris, que no hem de buscar-los a PDFs posat en una biblioteca, sinó avui el coneixement està repartit, és relacional i aquesta és l'opció. Doncs ho podem dir, si volem fer aquesta posada de posar en marxa aquest tema, què hauríem de tenir? La primera és del que hem estudiat, podem dir amb una certa rellevància, que la gestió del coneixement i les comunitats de pràctica se llevan mal, lo digo aquí desde el Departamento de Justicia, con la jerarquía. Demasiados jefes matan el conocimiento. No te lo puedo poner puerta, que esto es una realidad bien vista. Las comunidades, y mira que lo hemos intentado, Antonio, las comunidades que tienen una estructura molt piramidal, cap de sessió, cap de mitjà, saben una compta de tantas personas que això no va enlloc, no va enlloc, y lo intentamos, nos acordamos, eso es un tema. En canvi, las comunidades que tienen més flexibilitat, que poden fer una mena d'autonomia en la seva agenda, assessors, gent que fa de mediació, gent que té una cosa important a fer i l'ha de fer perquè la seva responsabilitat recorda i han de tenir aquesta autonomia. Aquest és un espai on tenim evidència ens portava estadísticament que funciona. No dic que no funcionen, és veritat, però l'esforç que han de fer les persones, autoritza-me, dame permiso, no sé què, és un tema que a la llarga jo penso que farà desistir i en l'àmbit d'aquest més transversal, més obert, consistirà. La segona, i també molt clàssica, no són moltes, si n'hi ha incidències laborals no funcionarà. Què vol dir? Si tenim problemes de sindicalització, de demandes, això no va enlloc, ha d'haver un grup que tingui aquesta necessitat de millorar la seva funció, de prosperar i que no estigui contaminat per històries no resoltes. Totes les comunitats que han tingut una història no resolta no han funcionat. La qual cosa ja és una lliçó apresa. Detecteu si tenim temes pendents, no resolts, que acabin. Aquest és un tema. Aquí també, si és elaborat, són les oposicions. Les oposicions maten qualsevol cosa. Un col·lectiu amb el 80% de persones que han de fer una oposició no les pida el treball col·laboratiu, no les pida que treballin. I n'hi ha una comunitat, aquí estic veient un moderador, que efectivament, comunitat molt, i a la Viviana, molt importants, que havien fet molt, el 80% de les persones que han de fer una oposició no som capaços, por mucho que estén, por favor, entregar-nos el document. És un tema també. Aquest tipus de demandes han pogut funcionar. I una que és òbvia, però que no l'hauria de ser, i que per a mi és important, és que el col·lectiu pugui compatibilitzar el desenvolupament de la seva feina, el seu pedido. El meu pedido quin és? Has de fer els teus informes, les teves entrevistes i tal, i que tingui alguna possibilitat de combinar, si més no al principi, doncs canviarà, la rutina canviarà després, la rutina de feina en el treball col·laboratiu en xarxa canviarà després. Però abans d'això s'ha de fer una mena d'inversió. Una mena d'inversió és que la gent tingui temps per adequar-se a aquesta nova modalitat. I una modalitat que és exigent, que necessita formació, que necessita canviar alguna manera de recanviar l'hàbitat, l'entorn laboral. I això significa temps. Si no tens temps, perquè el teu col·lectiu laboral està molt estressat, tampoc funcionarà. Molt estressat, què vol dir? Tenim un programa directiu que vol canviar tot el sistema d'avaluació D. Això és un tema molt exigent que afecta un col·lectiu laboral per aquesta demanda, això tampoc prosperarà. I si recau després, desapareixerà. Hem tingut comunitat que aquesta variable estressora també ha fet que això no funcioni. I per últim,
en aquesta, en aquests indicadors d'escenari, pensàvem que no, però sí que en la part demogràfica ens ha sortit que hi ha una certa correlació entre funcionaris interins i perfil jove que no pas en funcionaris de carrera més grans. ¿Qué voy a decir? Que aquí a 10 años, como todos seamos de carrera y mayores, esto desaparecerá. Ojalá lo consolidemos antes. Pero la idea es que efectivamente, estadísticamente, las personas que han estado asistiendo a la jornada de buenas prácticas, buena parte de ellas entusiastas, tienen una condición de fer la seva carrera profesional, están más en aquesta motivación, más en punta, en oferir cosas, etcétera, etcétera. Eso es una evidencia. Y después, ja per acabar, indicadors d'evolució, el que hem vist que efectivament tenia correlació i explicava als grups que estaven a dalt en la producció, en l'impacte, en l'aplicació de productes, aquesta és la diferència, els grups que estaven a dalt en relació als grups, a les comunitats que estaven a baix, que no havien produït no havien fet tanta producció o la seva producció no havia estat aplicada i no havia estat valorada com a útil i com a útil i aplicable per als seus cas, la diferència és que de la proposta de participar a l'I Catalunya era claríssima. Les persones que després de fer la proposta s'havien donat d'alta, s'havien donades d'alta i havien fet servir, si més no, a nivell de pujar i baixar documents, aquestes persones tenien èxit, era un predictor en la configuració i en l'èxit de la comunitat de pràctica. Aquesta demanda l'havien acceptada de forma ràpida, de seguida havien posat el seu mail, havien fet la seva primera participació i aquestes persones en relació a altres, quan passa aquesta petició, estaven a dalt. I efectivament, una molt important, que els CAPs s'impliquen directament. Fer aquest programa significa que hi ha un grup de persones molt motivades que han de treballar molt i han de tenir una mena de permisos i d'aquiescència de l'organització per poder desenvolupar aquest treball. Hi ha CAPs que de seguida entenen que són propostes que han de millorar l'organització i es volquen en el tema. Efectivament, això té una relació directíssima. Grups professionals que no acabaven de tenir aquesta mena de facilitació, doncs han tingut més dificultats. I després n'hi ha una, ja per acabar, n'hi ha una que també ens ha sobtat, que al final de tot, una variable que explicava també l'ESI o que correlacionaven els grups, que totes aquestes persones que havien produït més, que havien tingut una producció de més impacte, tenien una relació amb les eines, amb els social media, amb internet, que era la pregunta que feien, molt, molt elevada, de 25 hores cap a dalt en informàtica, en internet. Tenen un ús intensiu d'internet. Són persones ocupades, preocupades, que tenen una relació directa amb internet. Aquest és un tema que ens ha dit, però grups d'alta producció són persones que estan molt, molt en el tema d'internet. I ja per acabar, un minut només, Denis, aprofito. Dues coses per acabar. Beneficis associats al programa, a banda del que s'ha explicat, per acabar, dir, si haguéssim de dir, a veure, per què hauríem de posar en marxa programes d'aquest tipus, parlaré de dos importants i després d'altres. Important és la millor manera de posar en marxa metodologies d'innovació i de resolució de problemes. Si tu poses un grup que té la demanda de detectar el que està passant a l'organització, allò que no acaba de funcionar, que afecta directament a les persones que tenen la seva feina, doncs aquest grup, que nosaltres anomenem entusiastes, són les persones que se'n ocupen. Si està ben vinculat i tenen aquesta orientació d'antena, que és una que vam parlar amb el Carlos en el seu dia, efectivament detecten i vinculen solucions a aquesta problemàtica. Hi ha grups que tenen que aquesta orientació la tenen molt clara i l'organització on s'instal·la aquest sistema, efectivament, és una organització que podem dir que aquesta part la té resolta. No han de tenir aquí el problema que tenim, a veure com ho fem, fer una reunió, a veure qui consultor podria ajudar-nos, ja tenim aquí la possibilitat que el coneixement intern pugui resoldre aquest problema. Després, efectivament, si necessitem
bueno, si hay menester ya ho buscaré. I la segona és aprenentatges informals. En l'inici, efectivament, Wenger va concebre tot el tema de les comunitats de pràctica per la part formativa de creixement de les persones. Al llarg d'aquest temps hem vist que una fórmula molt i molt bona per millorar i per estar més capacitat és participar en una comunitat de pràctica. Estàs al centre del coneixement, estàs vinculat. I el creixement que fa és un coneixement molt important. Al final, els experts en una àrea determinada són les persones que han estat tot un any treballant. I de mobilitat segura, doncs avui la Susana Gracia, que està per aquí, és la que més en sap de Catalunya, perquè és la que se l'ha currat tot el tema. I el tema de com defender-se en el juicio oral, l'Edesma, que està per aquí, doncs és el que més sap de Catalunya, perquè ha fet un manual per poder explicar, recopilant tot el tema, i el grup que ha treballat. Bé, i després continuem ja amb més beneficis, capacitació digital, vertebració de col·lectiu laboral. Un directiu pot dir, l'única manera que tinc d'estar reunit a tota la meva gent és en sessions de bones pràctiques, que la peça més valorada, que no sigui el tema sindical. Avui la possibilitat de fer, ja hem fet prop de 15 reunions de col·lectius professionals que s'estan i estan tot, pràcticament és una presència majoritària. Bé, i acabem ja. Deures pendents. Mètriques. Això és un tema que si volem estar a la Champions, com el Barça, o som capaços de demostrar, i habitualment no ho fa la formació, demostrar que té retorn. Té retorn perquè la inversió que s'ha fet és en què? Quin és l'impacte que està tenint la producció? Quin ten estalviat? Què és el que hi guanyem? Aquest és un tema que lo tenemos pendiente i que segurament haurem de... La participació perifèrica, la segona. La participació perifèrica és molt, molt, molt complicada. La gent que està al cor del tema, entusiastes, participen, però fer partícip a tota la gent del col·lectiu és complicat. Estem en el techo de 1.000, en el 10%, no som capaços de superar-lo, però la idea és un tema de com som capaços. I finalment, modelitzar el tema. L'altre dia parlàvem amb una persona d'aquí del públic que ha vingut, si no modelitzeu el tema no anireu enlloc. Tenim molt coneixement tàxic, però no tenim... Hem fet ja la primera aproximació en aquest llibre, però no hem de fer la modelització. Moltes gràcies per la vostra atenció.